cessarà tots els alts càrrecs de l'executiu català i convocarà eleccions a Catalunya en un termini de 6 mesos. A més, Madrid podrà vetar qualsevol mesura aprovada per la Cambra Autonòmica i aquesta no podrà proposar president ni celebrar debat d'investidura. Aquestes són les mesures que s'aplicaran amb l'article 155 i que s'han aprovat avui al Consell de Ministres extraordinari. Ho ha explicat Mariano Rajoy fa només uns minuts. L'executiu espanyol assegura que aplica l'article 155 per restaurar la legalitat a Catalunya i assegurar els drets i llibertats dels catalans, entre d'altres. Aplicamos el artículo 155 porque ningún gobierno, insisto, ningún gobierno de ningún país democrático puede aceptar que se ignore la ley, que se viole la ley, que se cambie la ley y que todo ello se haga pretendiendo imponer sus criterios a los demás. També la Fiscalia ha pres mesures. El fiscal general de l'Estat prepara una querella per rebel·lió contra Carles Puigdemont en cas que faci efectiva la declaració unilateral d'independència. Tot un anirem en directe al Palau de la Moncloa i aquí a les Illes rècord d'expedients oberts per fondejos damunt Posidònia. Segons la Conselleria de Medi Ambient, se n'han obert 94 enguany. Són 77 més que l'any passat. L'increment més important s'ha produït a Cabrera, que ha passat d'un expedient obert l'any passat a 37 enguany. La Segues Mallorca en 35. Les sancions per fondejar damunt Posidònia van dels 100 als 6.000 euros. Continua pel Manova la cerca del focus que ha provocat el broc de legionel·losi. Segons la Conselleria de Salut, s'han obtingut mostres a 74 punts diferents de la zona. Ja hi ha 20 persones afectades pel bacteri. La darrera es va notificar ahir. L'Associació de Turoperadors Britànics recomana no viatjar a Palmanova. El trànsit de passatgers a l'aeroport de Menorca caurà a nivells del 2003 si no es troba una alternativa per cobrir la ruta que ha deixat descoberta Monarch. Ho diu el director general de Ports i Aeroports. Les autoritats intenten convèncer altres aerolínies perquè assoleixin la ruta Mahó-Londres. Els 3 aeròdroms balears s'han tancat setembre amb un nou rècord de passatgers. I això que veus són algunes de les mesures que s'han pres per evitar més accidents en aquest tram de la carretera que uneix Artà amb Can Picafort. A més de la doble línia contínua, es recomana reduir la velocitat a 70 km per hora i s'han instal·lat senyals de prohibit aparcar, avançar. 6 persones s'han mort en aquest mateix punt quilomètric en els darrers 14 mesos.